Any 2034. Per fi, la font de la plaça de Sants, la Palangana, té aigua. De fet, ara té massa aigua. Després de molts anys en què tothom va mirar cap a d'altres bandes i poca gent va fer cas de les dades que alertaven del canvi climàtic, com l'augment de les temperatures, que el mar feia desaparèixer la Posidònia, la proliferació d'espècies invasores com els mosquits tigre o el retrocés d'ecosistemes com els aiguamolls, un dia Sants es va veure sorprès per la pujada del mar i va quedar totalment engolit per les aigües. Això va passar l'any 2030, just el dia en què la regidora anunciava que, quan es complien 104 anys de la inauguració de l'estació de metro Plaça de Sants, es farien les obres per fer l'ascensor.